Abans Albert no prengués protagonisme perquè la seva història fos explicada, la colla de diables ja feia estona que escalfava la plaça. Just abans de la llegenda era el torn del sopar, amb un menú idoni per l'ocasió. Coca de verdures, patates al caliu i porcions de porc amb allioli. La gent va convertir el carrer Doctor Klein en un menjador popular i després va prendre posicions per la llegenda, com qui es prepara per escoltar un conte abans d'anar a dormir. Un conte gens desconegut que comença amb els brams d'una bèstia, la més representativa de Cardedeu. La presenten sempre com un porc senglar de cos dur, de pelatge negrenc i ullals esmolats i recargolats. És el berro que aquesta vegada va aparèixer a la plaça amb tres petits garrins. La llegenda explica com el berro va vendre la seva ànima a Llucifer, el personatge més diabòlic dels diables. Aquest va fer la seva aparició des del campanar de l'església amb un ambient vermellós i tètric. La llegenda, que es representa des de 1997, explica també com el poble, atemorit pel senglar, va aconseguir matar la bèstia. El berro viu amb els diables de Cardedeu i apareix quan la llum i el foc són ben presents als carrers de la vila. Com sempre, la història acaba amb un final feliç per als cardedeuencs, que arrenquen a ballar entre espurnes. Després del conte, però, molts no van voler anar a dormir. El motiu, un concert dels dos pardalets, Carles Belda i Marc Serrats, dos músics habituals en el circuit folk de casa nostra. En Belda, tot un mestre a l'acordeó diatònic, és capaç de fer ballar i també riure. La proposta que presenta amb Serrats és festiva i aprofita entonades i lletres de vides anteriors, com Dijous Paella, Pomada o Els Va de Badoc. Un grapat de cançons que van posar el punt i final a la Festa del Foc, que serà recordada com la dels 20 anys dels Diables.